els somnis dels joves? On van les il·lusions d'en Carles, la Carmen i l'Enric? Les esperances d'en Xavi, la Nerea i la Xènia? Els projectes de la Sílvia, en Koldo i en José? Els joves tenen tot un futur per davant. God only knows how good it feels to be living here with you. Pack up your clothes after the meal. There's nothing we can. La força per dur a terme els seus projectes. The games you play. Wasting all my time. I només necessiten suport. Believing what you say. But I know this time I'm right. Living it up back on the top. Aquesta és la nostra raó de ser. Friends putting it around. Loving the freedom that you found. I just wanted to know, are you doing okay? I was thinking about you. La Fundació Príncep de Girona neix amb la vocació de convertir-se en un referent en el compromís social i una plataforma d'impuls al progrés i al talent dels joves. La Fundació recolzarà les iniciatives dels joves en diversos àmbits. Work it out somehow. California Acció social. out the door. Educació. Walking the streets, I'm all alone. Ciència i tecnologia. Images of you, trying to cope, Cultura. not at home. Feeling like it's through, living it up back Empresa. in town. Siguin on siguin. Friends putting it around, loving the freedom that you. Des de Girona cap a un món interconnectat, promovent els valors que caracteritzen aquesta terra. I was thinking about you yesterday. I just wanted to know why you feel the same. Trying to deal with what Perquè els somnis dels joves d'avui són la base del progrés de demà. okay. I was thinking about you yesterday. I just wanted to know why Fundació Príncep de Girona. trying to deal with what we said. I just wanted to know Gràcies pel vostre suport. how can we work it out somehow. California living's out the door. Walking the streets, I'm all in.